Per segona vegada en el que portem de legislatura, l'equip de govern de l'Ajuntament de la Seu d'Urgell s'ha quedat en minoria en una votació. En concret, CiU s'ha quedat sola votant en contra de la moció que vol evitar el trasllat del Laboratori de Sanitat Ramadera de la Seu d'Urgell. La moció presentada per Progrés va ser aprovada amb els vots a favor de tota l'oposició, PP, Iniciativa, Esquerra i, per suposat, els socialistes. Des de l'equip de govern es va intentar incloure una esmena a la moció per no xocar frontalment amb el Departament d'Agricultura, però aquesta va ser rebutjada per l'oposició. D'una manera inaudita, l'alcalde Batalla el que ha fet és el contrari, és votar en contra de mantenir el laboratori de salut animal ubicat a la Seu i que el departament el vol traslladar, el departament de Convergència i Unió el vol traslladar a Lleida. És inaudit, tota l'oposició ha votat a favor i ha fet, evidentment, que guanyem aquesta moció. I el que demanem a l'alcalde Batalla és que, escolti, que deixi d'estar els interessos de Convergència i Unió a la Generalitat i que defensi els interessos de la gent de la Seu, que és alcalde de la Seu. Per tant, no pot ser que giri la cara als ciutadans de la Seu per seguir les directrius del govern de Convergència de la Generalitat. És inaudit, no havia passat mai. Bé, nosaltres hem intentat ser coherents amb allò que defensàvem a risc de no guanyar aquesta moció. Per nosaltres el més fonamental és que l'esperit de la moció que diu defensar un equipament a la nostra ciutat. Nosaltres portem molt temps fent això, sabem com estan les coses des d'un punt de vista del Departament d'Agricultura i hem estat capaços d'aconseguir una contraprestació que creiem que és molt bona pel territori, que és que, primer, les 3 persones que hi ha actualment al laboratori mantinguin la seva feina dins del Departament d'Agricultura, segon, que es mantinguin els equips aquí dalt des d'un punt de vista de màquines i d'infraestructures i tercer, que tot això es pugui utilitzar i es pugui fer servir per una activitat nova, que en aquest cas seria tot el procés de desenvolupament genètic de la raça bruna, que és una raça autòctona dels Pirineus. Per Iniciativa ha estat sorprenent la decisió de l'equip de govern de no acceptar aquesta moció, mentre que es mostraven més comprensius des d'Esquerra Republicana. El que és sorprenent per això és la defensa, penso jo, que no massa encertada de l'equip de govern i sobretot de l'alcalde. Vull dir, en aquest cas penso que hauria sigut més digne posar-se al costat de la ciutat. Tampoc m'ha sorprès quan ha argumentat per què el vot en contra. Per tant, ha argumentat com ha fet el Pere Millàs amb les altres mocions que tiren a la disciplina de partit. Si el govern de la Generalitat, que és Convergència i Unió, està en aquest procés de descentralitzar o de recentralitzar aquests serveis, per tant, ell ho ha de defensar. És lògic. La moció insta a l'Ajuntament a concretar una reunió amb el conseller d'Agricultura, Josep Maria Pelegrí, per evitar el trasllat del Laboratori de Sanitat Ramadera.